tal? Espero que estigueu molt bé. Vos faig este vídeo per a repassar la cançó de Sant Antoni Lapat, que ja sabem que és la tornada, resoldre alguns dubtes sobre la posició nova que hem vist, que és la posició del fa sostingut, que n'hi ha algunes persones que m'han enviat preguntes i us vaig aprofitar per a contestar aquí. I a més, us vaig ensenyar altres parts de la cançó. El primer que vull que fem és que mireu la partitura. Veieu que la partitura diu, el primer pentagrama diu tornada, el segon diu estança 1, després estança 2, després estança 3 i després estança 4 per últim. Per tant, tenim una part tornada i 4 parts intermitges. Això què vol dir? Que hem de tocar la tornada, després la primera part. Després tornem a la tornada i fem la segona part. Després, una altra vegada la tornada, tercera part. Tornada en acabant i quarta part i acabem una altra vegada amb la tornada. Això és la típica estructura que se feia servir en les músiques antigues medievals. Val? Recordem, tornada, part primera. Després tornem a repetir la tornada, part segona. Tornem a repetir la tornada, part tercera. Tornem a repetir la tornada, part quarta. I després, si volem acabar en la tornada, o podem acabar com vulguem, però s'intercalen les parts. Bé, el primer que vull que fem ja per a ficar-se a tocar és repassar les notes que fem en aquesta cançó. El primer exercici és fer les notes des del si, baixant, si, la, sol. Se'n recordeu del fa sostingut i després el mi. Anem a provar, jo primer i després podeu repetir amb mi. Si heu donat compte com el fa sostingut el faig així? Mireu, el fa sostingut n'hi ha gent que té dubtes. El fa sostingut és, fico tots els dits i alço el dit 4. No val fer el truc de desplaçar aquests dits i deixar el menyique solt. No. El menyique de la mà de baix va en el forat aquest que està com a l'altre costat del tub. Tapem tots els forats i alcem el dit 4. Provem? Anem a repetir l'escala des del si fins al mi. Tots junts. Lentament. Sí? Ara anem a tocar tot el món la primera part, que és la tornada. Recordem les notes mi, si, res, i. Podem repetir tot el món. 3 i... Sí? La tenim? Perfecte. Ara vull que estudiem l'estança primera. Seria la primera part que intercalarem entre tornada i tornada. Comencem en el si i pugem a la nota de la línia 4. Quina és la nota de la línia 4? El re. El re n'hi ha una posició molt fàcil de fer, que és obrint tots els dits. Per tant, després baixem al do i en acabant una altra vegada el si. Anem a fer aquestes 4 notes juntes. 3 i... Molt bé. Anem al compàs 3 d'aquesta primera estança i fa tot el món. Repetim. Sí? Anem a fer el compàs 1, 2, 3 i 4
de la estança 1. Recordeu que és el pentagrama número 2. ¿Vale? Estança 1, pentagrama número 2. 1, 2, 3 i... Sí? I ara és igual, però en comptes de començar en el si, comencem 2 notes baix. Seria en el compàs 1, 2, 3, 4, en el compàs número 5 del pentagrama 2. Vaig a repetir esos compassos. Veieu com el final sol, la, sol, fa, mi... Vos sona, veritat, això? Vos sona? De què vos sona? Recordeu que és exactament igual que el pentagrama 1. Si compareu les notes són sol, la, sol, fa, mi, i iguals. Recordeu el fa sostingut. Molt bé, vaig a tocar la estança 1 tota sencera. Recordeu, pentagrama 2. 1, 2, 3 i... Repetisc, tota, 3 i... Sí, veritat, no és difícil. És més fàcil que la tornada en quant a dificultat. Què és el que heu de fer? Acostumar-se. Heu de llegir la cançó, heu d'escoltar-la, heu de llegir-la i heu de, sobretot, ficar-la en el cap. Quina és la forma més fàcil de saber si està o no està en el nostre cap? Cantar-la. I ara la cante. Si, re, do, si, la, si, do, si. Següent part, els últims 4 compassos del segon pentagrama. Sol, sol, si, la, sol, fa, mi. Vale? Intenteu cantar-la unes quantes vegades i després, quan vos la sapigueu ja quasi de memòria, ja la podeu tocar amb molta facilitat. Vale? Ahí teniu la estança 2, la estança 3 i la estança 4. Aquestes no les vaig a pedir que les toqueu, però sí que vos les deixo ahí perquè les podeu intentar per el vostre compte anar estudiant de la mateixa forma que hem estudiat la cançó, les altres 2 parts. Ara el que anem a fer és escoltar una música i sobre aquesta música anem a tocar la tornada i l'estança 1 quan siga el cas que sona. Doncs el que anem a fer ara mateix, és que jo vos vaig a tocar amb la flauta les parts que vosaltres heu de tocar. Vale? I amb altres instruments, les altres parts. Espero que vos agradi, que pugueu tocar amb mi i sobretot, que si podeu relaxar-se i saber bé la melodia, si podeu tocar amb mi, se ho passareu superbé. Això és el que jo espero i per això vos faig aquest vídeo. Anem a veure si ho logrem. Comencem. 2, 3...